Amb Vicent Partal, el capredactor de VilaWeb.cat, que ha una relació amical d'un país d'annados. En résumé, quina és la situació política a l'hora d'ara del Principat de Catalunya, amb tot aquell moviment popular com veiem? Bé, jo penso que avui així a Perpinyà és una evidència, no?, d'un moviment popular immens a favor de l'autodeterminació, a favor de la independència i de la llibertat, que crec que és una cosa que no només ens interessa als catalans, sinó també als occitans, entre més motius perquè una part de la nació occitana, la Val d'Aran, és un territori germà nostre que amb la República Catalana esperem que siga també el primer territori lliure d'Occitània. Llegissem vostres editorials cada jour i on veig un pau crític dels partits independentistes. Pas contra, mais fent una crítica perquè rapporta un pau a l'opinió de la base popular. Sí, jo crec que molta gent no entén l'actitud que estan tenint els partits, molt egoista, molt partidista, però em sembla que un dia com avui, amb estan parlant ja de 120.000 persones a Perpinyà, això és una cosa monumental i que avui és un dia de felicitat. El president i els consellers han tornat a trepitjar terra catalana, s'ho han guanyat a pols, ho han fet sense permís d'Espanya, sense concedir res al règim postfranquista, i crec que avui és un dia d'alegria, no és un dia de parlar de les misèries d'alguns. És molt bo, aquí està el poble de Catalunya i això és el que és important. Gràcies. Merci a vosaltres i molta sort. Molta sort. Bon treball.